s'ha convertit en una cita ineludible de l'agenda cultural prioratina. El Festival Terrer, que combina música, vi, arquitectura i paisatge, ha tancat amb èxit la quarta edició, enguany concentrada en dos caps de setmana. La limitació d'aforament ha deixat fora moltes persones que s'han quedat sense entrades. I és que, tal com afirmen els organitzadors, les normatives canviants per la Covid-19 i l'adaptació dels espais han fet perillar l'edició d'enguany del festival. Vam dubtar moltíssim, igual que molts altres festivals, doncs vam estar a punt de suspendre, però bueno, ara hem vist com el Festival Accents o la Festa Major de Tarragona, vull dir, o ara la Festa Major de Barcelona, estem veient que la gent se n'estan sortint, no? I que es poden fer concerts, que es pot fer teatre, que es pot fer música, sense perill de que la salut de les persones, doncs, per això estigui en risc. Un dels últims concerts del festival ha estat el de Joan Garriga i el Mariachi Galàctic, fundador de Dosminguet i l'ànima de la Trova Kung Fu. Ells són només una de la quinzena de formacions que han actuat en el festival, un festival que vol projectar música d'arrel tradicional feta des dels països catalans. Que formen part de la tradició cultural catalana i dels països catalans, i els estils és bastant eclèctic, no té un estil clar, però bueno, intentant això, que els projectes que participin tinguin coses a dir, a part de la música, que tinguin un valor afegit. Altres músics que han actuat al Festival Terrer són el cantautor mallorquí Biel Majoral, la Magalís Sare o la formació de rock Supergegant. Els concerts s'han repartit per diverses poblacions del Priorat i també pobles veïns com la Febró o Ulldemolins.